Bé, jo en primer lloc voldria primer de tot demanar disculpes a tots els interins, a tots els docents que participaren en el procés telemàtic aquest cap de setmana i que ahir que estava previst a migdia a primera hora de s'hora baixa per a fer les adjudicacions i que ells poguessin rebre ja la informació de quina plaça i on havien d'anar, no va poder ser fins a la mitjanit. Primer de tot, demanar-los disculpes en nom de la conselleria, en el meu propi, perquè va ser una errada informàtica. Quan se feia tot el procés per carregar totes les places, ens donava un error en el darrer mòdul, donava un error i no trobàvem l'error quin era i vàrem estar cercant a tot l'equip informàtic de la Direcció General de Personal Docent quin era l'error i en el final se va poder detectar, evidentment ja eren altes hores del vespre i se va poder adjudicar, el que passa que el procés, també el procés era, participaven més de 4.000 persones en el procés de selecció en el procés d'adjudicació de places interines i clar, va costar molt carregar tota la informació, el procés informàtic no va funcionar com tocava amb aquest error i mos vàrem endarrerir. Torn i reitero les meves disculpes a les 4.000 persones o més de 4.000 persones que varen participar en el procés. En aquest moment ja està adjudicat tot. Se va poder enviar un mail personalitzat a cada docent dient on els havia tocat la plaça i estan penjades les llistes, diguéssim, les adjudicacions. A més, en aquest procés, com que els processos han de ser molt garantistes, havíem de notificar primer a les 10.600 persones que eren en llistes i que no havien participat en el procés. Els havíem de notificar que no havien participat en el procés i que, per tant, no havien obtingut cap plaça o no havien participat en el procés per obtenir plaça. Per tant, això també ens va endarrerir encara molt més, però que són processos garantistes. Bé, nosaltres l'anunci d'endarrerir vàrem esperar, bueno, si per ventura haguéssim hagut de dir-ho abans de que no se preocupessin per la incorporació, però nosaltres creiem que era molt millor en el moment de treure el llistat ja dir-los, mireu, teniu un dia més per incorporar-vos, tranquils, començarà a comptar totes les percepcions econòmiques comencen a comptar a partir del dia d'avui, independentment, perquè ha estat una errada que no és aixecable a ningú, diguéssim, no és imputable a ells, en aquest cas, i que, per tant, a partir d'avui comencen els efectes econòmics i també que els qui s'han de traslladar a una illa que no és la seva de residència disposen de 3 dies a comptar des d'avui. Per tant, en aquest sentit, bé, hem intentat donar tota la informació, totes les facilitats possibles.